La impressió 3D, una de les tecnologies centrals de la nova indústria 4.0, va centrar ahir la jornada L'Empresa del Demà, organitzada per la Cambra de Comerç de Manresa dins el projecte Ocupació Bages Industrial, cofinançat per la Diputació de Barcelona. Una jornada que va posar de manifest les possibilitats d'aquesta tecnologia en camps com la medicina, l'automoció, les energies o el sector aeroespacial. La sessió va comptar amb les intervencions del gerent de programes estratègics d'acció, Tomàs Mejía, qui va destacar que Catalunya disposa d'un potent ecosistema d'impressió 3D i que el govern de la Generalitat acompanya les empreses que volen aplicar aquesta tecnologia als seus processos productius. El director general de Vinent Implant System, Albert Giral, que també va intervenir a la jornada, va explicar la unitat de negoci de l'empresa en matèria d'impressió 3D en el sector mèdic. També van participar a la jornada Francisco Parejo, de Reini Show, i Antoni Camí, de la Fira Industry. Els ponents van exposar que la impressió 3D és una tecnologia que ha vingut per quedar-se i que experimentarà un creixement important a mitjà i a llarg termini. La jornada va comptar amb l'assistència d'una seixantena de participants d'empreses del territori que treballen en aquest camp o bé estan interessats a començar a utilitzar aquesta tecnologia en els seus sectors. El cicle de jornades L'Empresa del Demà oferirà noves sessions a partir del mes de setembre.